231 persones, un 80% dones i un 20% homes, han participat aquest diumenge a la tercera marxa per la dona treballadora. Una marxa lúdica i festiva de 6 quilòmetres que ha servit per commemorar el Dia Internacional de la Dona. Abans de la sortida s'ha fet la lectura del manifest amb motiu d'aquest dia que ha anat a càrrec de Manel Saún Vallabriga, membre de Calella Marxa. El manifest s'ha posat de relleu que la lluita per la igualtat ha de ser diària i constant i que encara hi ha molt de camí a recórrer per aconseguir la plena igualtat. Segons el text, cal seguir avançant en la igualtat a casa, al carrer, al sector públic i al privat. Manel Saún Vallabriga parla d'una assignatura pendent per part dels homes. Mentre les dones s'han anat incorporant al treball productiu, a la feina remunerada, la major part dels homes no hem assumit com a pròpies les tasques de cura i les tasques de sosteniment de les llars. Recordem que el treball domèstic, el treball invisible, no remunerat i realitzat principalment per les dones, significa aproximadament un 40% del producte interior brut català. El manifest, amb el títol Mou fitxa, aposta per repartir els temps i els treballs per tal que es pugui assolir la igualtat plena i en aquest sentit cal fer un gir i moure fitxa entre tots. Des de la societat civil s'ha d'impulsar un canvi cultural que estableixi relacions lliures sense violència ni dominació. Apostem, doncs, des de totes les institucions, des dels agents econòmics i socials i des de la societat civil, per garantir els drets bàsics de les dones i per avançar en la coeducació i la corresponsabilitat entre homes i dones. Apostem totes i tots per impulsar un canvi cultural que ens porti a establir unes relacions entre homes i dones lliures de violències i de dominació, unes relacions que ens permetin créixer en igualtat i llibertat. La tercera marxa per la dona treballadora ha estat un dels molts actes que es fan a la ciutat amb motiu del Dia Internacional de la Dona, que es commemorava aquest diumenge 8 de març. Una marxa organitzada per dones de Calella, amb el suport de Calella Marxa, Uncolliga, l'Associació per la Promoció de la Dona Treballadora Pare Botinyà i el Consistori.